Tu creus que és veritat, això de que la vida són vacances i la mort, la normalitat? Que la mort és el nostre estat natural i allà les no vacances hi estarem per sempre? Cap on vas? No ho sé. Cap on vas tu? No ho sé. Mira, estrelles. Però en veig tantes. Penso que cadascun té una que li marca el camí. I com saps quina és la teva? Creus que sabia que es moriria? Podeu veure la trampa i s'hi va llançar? No te n'aniràs, no? Tira. 1, 2, 3. Quan tornis de les vacances, te'l trobaràs. Tindràs tot el temps del món per dir-li... Necessito. El necessito. Només necessito que em perdoni.